Un fumador és tota persona que fuma qualsevol tipus de tabac, ja sigui diàriament o de manera ocasional. El tabac és la primera causa de mort prematura i evitable. És un factor de risc molt important de patir malalties pulmonars o cardiovasculars, ictus o càncer. El fet de fumar durant l'embaràs augmenta les possibilitats de patir complicacions en la gestació. També hi ha un augment de risc de mort sobtada del lactant, pes baix en néixer, síndrome d'abstinència neonatal per la nicotina o retard en el desenvolupament cognitiu en la infància. El Departament de Salut desaconsella l'ús de la cigarreta electrònica en espais tancats i davant embarassades, nadons, etc. Qualsevol moment pot ser bo per deixar de fumar, si esteu preparats. És important que planifiqueu bé el moment i us prepareu preferiblement amb l'ajuda dels professionals de la salut. Si sou fumador, voleu deixar de fumar? Primer de tot, pregunteu-vos ara quina importància doneu a deixar el tabac. Poseu-hi una puntuació del 0 al 10, on 0 sigui gens important i 10 molt important. Feu una llista de raons per deixar de fumar, motius de salut i relacionats amb el vostre benestar i el de qui us envolta, motius econòmics. Si decidiu deixar de fumar en aquest moment, quina confiança teniu d'aconseguir-ho? Poseu-hi una puntuació del 0 al 10. Si esteu motivat per deixar-ho, us recomanem que recordeu 7 punts clau. Poseu-vos una data dins les properes 4 setmanes. L'anomenarem el dia D. Comuniqueu-vos a les persones properes. Feu alguns exercicis que anomenarem de desautomatització, com ara retardar cada vegada més minuts la primera cigarreta del matí, fumar amb la mà contrària a la mà amb què fumeu habitualment, deixar la cigarreta al cendrer cada vegada que feu una pipada, respirar profundament uns minuts abans d'encendre una cigarreta. Proveu de deixar de fumar abans del dia D en alguna situació concreta, com ara durant l'horari laboral, conduint, abans dels àpats, mentre mireu la televisió o en alguns llocs concrets. La vigília del dia D. Informeu la vostra família que demà deixareu de fumar. Reviseu el vostre llistat de motius i confieu en la vostra capacitat. Podeu aconseguir-ho. Al final del dia, desfeu-vos de la resta de cigarretes, dels encenedors i dels cendrers. Quan arribi el dia D, concentreu-vos, dient-vos «Avui és el dia D, avui no fumaré». Si ho necessiteu, el vostre metge o metgessa us poden recomanar alguns medicaments que us poden ajudar. També podeu anar a la farmàcia per tal que us aconsellin sobre mètodes d'ajuda per alleugerir el procés. Podeu trucar al número de CatSalut Respon 061, on us ajudaran per via telefònica i us faran un seguiment gratuït del procés. Si teniu moltes ganes de fumar, us pot anar bé estar ocupat i distret tot el dia, mastegar xiclets sense sucre, beure aigua sovint. També podeu fer alguns exercicis de relaxació, dutxar-vos, fer alguna activitat física i augmentar les hores de son. Si teniu ganes de picar, mengeu aliments sans. Si supereu el dia D, haureu aconseguit molt. Ara és important que no recaigueu. Feliciteu-vos cada dia que estigueu sense fumar. La nicotina del tabac pot activar-vos físicament o cognitivament. Per això els primers dies sense fumar us podeu sentir més fatigat. Estigueu alerta, vigileu i preveieu tots els moments de perill de recaiguda. Si recaieu, no penseu que heu fracassat ni tampoc que ho ha fet el professional que us ha ajudat. De vegades es pot necessitar més d'un intent abans d'aconseguir-ho definitivament.